hi ha un element que té una correlació immensa amb la reducció de la fragilitat financera, que és l'educació financera. D'això vaig fer, d'intentar ajudar en aquest terreny. Volem traslladar-vos que la satisfacció que ha estat molt gran per part de tots els voluntaris. Esperem i desitgem sincerament que puguem seguir col·laborant molt de temps amb l'EFEC. La formació financera és un dels valors més importants que tenim que fomentar i això ho podem fer fonamentalment per la tasca dels voluntaris. Posar d'acord la Generalitat, els bancs, l'escola i algú segurament es vertebra una mica, doncs estem donant resposta com a societat. Hem pogut aportar també la nostra gra de sorra en aquest objectiu compartit que és millorar la formació econòmica i financera dels nostres joves i de la població en general. L'educació financera hauria de ser un fet i entre tots poder arribar a la major part de les escoles de les nostres comarques. És una experiència extraordinària. Posa a prova tots els nostres sentits. Moltes gràcies. Les persones externes, aquests voluntaris que ens venen al centre, penso que són les persones que millor poden aportar aquest tipus d'informació. Els alumnes tornen a creure les seves capacitats. Moltes gràcies. Són competències que els nostres joves han de tenir assolides per ser ciutadans i ciutadanes responsables i competents. Es fa necessari continuar desenvolupant el projecte d'educació financera a les escoles de Catalunya. Estem d'alguna manera, amb aquesta capacitació, també lluitant, podríem dir, contra la desigualtat.